I des de que van començar, diguem-ne, les restriccions de circulació fins dimarts, sobre 54 trens carregats hem tingut un aplaçament de 45. Ens ha afectat en un 85% de les maniobres. Els primers dies les restriccions de circulació eren gairebé del 100%, vam tenir algun moviment intern molt reduït, però eren moviments interns que després ja no circulaven per la xarxa. Després vam tenir una recuperació un dilluns d'un 80 i escaig per cent de cara de descens de circulació, i el dimarts ja van tenir unes circulacions majors del 50% de la previsió. Actualment la nostra situació és que els tràfics direcció centre de la península sud, bàsicament la zona de Madrid, Andalusia, el nord d'Espanya, aquests s'estan normalitzant, i els tràfics direcció Barcelona és els que encara estem patint restriccions de circulació. Nosaltres, a nivell de costos econòmics, encara no hem fet una valoració. El tràfic ferroviari pel port representa un 5% del tràfic terrestre, i el tràfic terrestre seria un 30% del tràfic global, amb la qual cosa l'impacte social és molt important, perquè el port té molt d'interès de moure mercaderies per ferrocarril, però el volum de negoci és poc significatiu. Jo crec que les empreses han tingut una actuació entenent la situació, i el seu neguit, sobretot les que van cap a Barcelona, que per nosaltres no és el tràfic més important, és de saber quan es recuperarà. Jo crec que les empreses ara, la seva situació no és tan criticar el que està passant, cada empresa ha de dir el seu, sinó preocupar-nos per quan tornarem a una situació de normalitat o de que les restriccions tinguin una certa capacitat. És a dir, quan arribarem a la normalitat? A dir, no s'haurà de dir, però quan podem començar, sobretot cap a Barcelona, a tenir circulacions encara que siguin parcials. Jo crec que les empreses, el seu esforç és amoïnar-se per això, per quan tindrem una situació d'una certa normalitat.